i juga amb nosaltres. Ens divertirem. Coletas i Pachete! Després de dutxar-se i rentar-se les dents, Coletas i Pachete es posen al pijama i se'n van al llit. Ja és hora d'anar a dormir. Pachete, llegim alguna cosa abans d'anar a dormir? Bé, alguna cosa de dinosaures, si us plau. Ara viatjarem en el temps i aquest viatge ens portarà a un lloc molt diferent del que coneixem. A una terra a la que no hi ha països ni persones. Només terra... Mentre Coletas llegeix, Pachete imagina que estan a la prehistòria, envoltats de dinosaures i animals molt antics. Anem a conèixer el món dels dinosaures. Estem en el període Triàsic. Fa 220 milions d'anys. Fa molta calor i de cop s'aixeca un núvol de pols i apareix un oasi ple de vegetació. Xxxt! S'escolten unes petjades molt fortes i la terra tremola. És un platasaure i és un herbívor. El platasaure és un enorme herbívor que té un coll molt llarg i camina sobre dues potes. Té les dents molt grosses i esmolades per mastegar les plantes. Què vol dir herbívor? Vol dir que tan sols menja plantes. I ara mira! Sóc un claudiptèrix. Tinc un bec molt fort i dents, braços com ales, però no volo. I tinc una cua en forma de ventall. Que divertits, sembla un pavó. I què menjava? Era omnívor, que vol dir que menjava carn i plantes. Que golafre! Seguim viatjant en el temps, fa uns 150 milions d'anys. Estem al Juràssic. Hi ha més humitat en l'ambient i això fa que creixin moltes més plantes. I com que n'hi ha tantes, els animals són cada vegada més grans. És un brachiosaure! Sí, nens, el brachiosaure era un dinosaure molt gran i feia 25 metres d'alt. Caminava a 4 potes, però les del davant eren més llargues i les feia servir per recolzar-se als arbres i així, amb un coll molt llarg, menjar les fulles més altes. Mira quants amics té i es menjaran totes les fulles dels arbres. Sí, als brachiosaures els agradava viure en ramats. Així és, nens, Coletas té raó. Als brachiosaures els hi agradava viure en ramats, és a dir, amb altres dinosaures de la mateixa espècie. Hi havia ramats de fins a 20 brachiosaures. I no n'hi ha cap que volés? A mi m'agradaria molt volar. Sí, els pterodàctils. Sí, els peridàctils tenen el cap petit i el bec allargat, llargues fileres de dents com una serra. A més, tenien braços i urpes i un dit molt llarg que els hi arribava a la punta de l'ala. Es veu que vivien a prop dels llacs perquè menjaven peixos. Emprenem l'últim viatge. Anem cap al Cretàcic, fa uns 145 milions d'anys. Comencen a créixer plantes en flor, es separen els continents i creixen els mars. Vaja, i no n'hi havia d'animals al mar? Doncs sí, per exemple el plesiosaure, que era un rèptil marí. Exacte, hi havia animals marins i el plesiosaure era un rèptil marí que tenia el cap petit però el coll molt llarg. Tenia unes dents poderoses per pescar peixos i 4 aletes per nedar molt ràpid. A la Terra també havien evolucionat molts animals, com el Triceratops, que tenia el cap tan gran i li pesava tant que les potes de davant eren més grosses i fortes que les del darrere, per tal de poder aguantar tant de pes. Que curiós! El Triceratops tenia una gran cua i 3 banyes. S'assemblava molt al rinoceront. Eren herbívors. Tenia una banya a sobre del nas i 2 a sobre dels ulls. Tots són molt macos, però el meu favorit és el Tiranosaure Rex. Esclar, és un dinosaure genial. Doncs sí, nens, el Tiranosaure Rex era un enorme carnívor que caminava sobre les 2 potes del darrere, però tenia 2 braços petits i molt forts que li acabaven en urpes. Va ser un dels més grans depredadors coneguts a la Terra. Tenia una vista molt fina i un excel·lent olfacte per caçar. Cap animal se li escapava, però també podia menjar carronya. Era el veritable rei dels dinosaures.
agradat molt aquesta història i voldria veure'n algun d'aquests animals. Això és impossible, ja no existeixen. Així és, estimats nens. Un meteorit es va estavellar a la Terra provocant terratrèmols i tsunamis. Onades gegantines cobrien la Terra i els volcans entraven en erupció. A més, un gran núvol de pols va tapar el sol durant molt de temps i va fer molt de fred. Les plantes es van morir i els dinosaures van desaparèixer. Això ja fa molt temps que estaven aquí, corrien per la terra i nadaven a la mar, volaven pel cel i ho feien així, poblaven tot el món i eren a tot arreu, n'hi havia tants i tants que lluitaven entre si, jugaven entre ells i saltaven sense parar, grans i petits tots menjaven així. Has d'anar amb compte que et poden aixafar. Digues què va passar amb els dinosaures. Digues què va passar amb els dinosaures. Un meteorit del cel va caure aquí, molts terratrèmols i un fort tsunami al mar. El món estava en flames amb molta por i crits, i tots els volcans escopien foc al mar. Doncs fa molt de temps ja que tot va anar així, i dels dinosaures sols els ossos queden ja. I aquesta història es va acabar aquí, és una vella història que ha arribat al seu final. Digues què va passar amb els dinosaures. Digues què va passar amb els dinosaures. Amb els dinosaures. Amb els dinosaures. Bona nit, Pachete. Bona nit, nens. Espero que us hagi agradat aquesta història.